Un dels rols de la infermera és la docència. 7 infermeres de l'Institut Català de la Salut realitzem des de fa 3 anys la tutorització d'infermeres residents de família comunitària, amb el suport de la Unitat Docent Multidisciplinar de Barcelona. Això fa que augmenti la nostra motivació per la formació d'especialistes, per tal de garantir una millor qualitat assistencial per l'usuari i per la comunitat. L'activitat que us volem presentar és l'elaboració del diagnòstic comunitari del barri de la Nova Esquerra de l'Eixample. Treballem en xarxa, som un equip multidisciplinar i ens dona l'oportunitat de conèixer els diferents agents comunitaris per millorar la vida de les persones que hi viuen. Feliç dia de part de totes les infermeres de l'EAP Via Roma. Adeu.